poder tindre i comptar en una plataforma contínua, no és una plataforma per a poder donar només un curs i ja està, sinó en algo en el que tu pots entrar i marcar el curs en el que tu vols formar-te. Que siga, a més, algo en el que tu puguis indicar al que està gestionant aquesta plataforma que n'hi ha una sèrie d'altres cursos que se poden donar i que poden ser útils. Que la suma de diverses peticions puga ser una realitat, que puga ser acceptada per les administracions, que pugues dir, i se posen a fer-lo perquè ens l'han demanat molta gent i això significa que hi ha oportunitats de treball, també és algo que és novedós en les actuals ferramentes que s'han anat per intentar lluitar contra l'atur. Hem de donar la raona a tots els veïns, no? Els veïns de negoci, perquè anem a tindre una ferramenta importantíssima, algo molt pionero, algo que fins a la feina no s'està fent en altre lloc, i tinc que dir-vos que allí pues, ha sigut també que l'Iberis ha percebut ensenyar aquesta forma de treballar que té l'alcalde de Benaguasil, el nou amic Ximo, igual que els seus regidors.